vaig vindre així de l'any 1953, hasta la fecha. I el seu nom? Daniel Vilanova d'Escau. I tota la vida en el molí? Tot de moliner. Jo vaig néixer en un molí d'Àvia. Vaig néixer en Alneta d'Albaida, província de València. Després te contaré tot. Vaig anar a la Font del Duc, en un molí també, que encara està allí el molí, però està allà enmig de rocat. Després vaig ser 5 anys panader en Cocentaina. Mira. En Cocentaina. I portava en Cocentaina i el molí. I ara sí, tota la vida moliner. Hasta que muiga moliner. I això ja s'ho trobaran fet o van construir vostè? Tot instal·lat, conforme està. Nosaltres així, el que van canviar les moles, perquè les que hi havia eren molt negres i la farina eixia oscura. Les van canviar per franceses, que és una pedra d'esmerí, no, jo fila. Sí, és que no... pedra... de foc, és una pedra de foc i blanca, entonces el moldre blanquejava la farina. Conforme la mola de blanca i la farina de blanca. Si la mola és negra, la farina eixia negra, però no van canviar per això. En aquella època el que funcionava era aquell, no? Aquella era per moldre el blat. Podem anar a moure un momentet? Sí, home, i la que està en marxa està molent panís. Està molent panís. Panís blanc, panís blanc, per fer coques. A fer coques? Que bones. Coques, si menges una coca de panís de matí, en tot el dia no t'agrada ja fa. Només que àuria, a beure àuria, perquè és un panís. Això és que s'estoma. Si un estómago vas tomant-se. I este que enviar sempre calenta. Gelar no, sempre acabada de el cop. És una coca que per la part del litoral mediterrani continuament en l'hivern. Tota la pasta està gastant. Està gastant i s'escopa. I això se mou elèctricament, no? La potència li ve, hi ha un motor per ahí baix. Un motor que està allà. Un motor en V. Sí. Vertical. Un motor vertical. Una corretja de transmissió i després puja la força recta. I ahí està el cadell que me comentava. El cadell és el que servís perquè el gra caiga en l'ull de la mola. És la peça que fa tremolar. Exacte. Fa tremolar la teula tremola i entonces el gra cau dins. De la tolva cap avall. Exacte. I la mola, el molí consta de dos moles. La de baix és solera. La que està quieta es diu solera. I la de dalt es diu corredera. Corredera la de dalt i solera la de baix. Exacte. Perquè si no corre no mou. Clar. Té que córrer. A voltes en els molins de vent posen voladora. Voladora, perquè la fa anar en l'aire. Que bonic. I és igual com esta. Solera, i aquí diu voladora, jo dic corredera. És la que va fer amb voltes. Podríem anar a veure a l'altre un momentet? Bueno. És l'oli per la farina que li posen. I què tenim així? Així tenim un molí que està fet de 1930. En el costo d'una panera de pedres francesa. Aquestes franceses són més blanques i estan fetes a trossos, no és una pedra sencera, com les catalanes, és una pedra tota igual, tota sencera. Aquestes no, aquestes tenen 14 i 20 peces de pedres a pegar una a l'altra, perquè el blat que es mouen elles i és que la feren més blanca. I este era també elèctric, era hidràulic, este com era? Tot elèctric. Elèctric també. Igual anava en un motor de 20 cavalls, una que l'altra. Sí. Però clar, este portava, i dalt hi ha 8 màquines, tot auxiliars del molí. Mos ensenya les parts que té, el que tenim així? Així tenim costa d'una solera, una corredera, una tolva, i tot l'engranatge va per una catalina que són les dents de carrasca, que no és ferro. Es veu ahí. És ferro i l'altra de carrasca. La més gran és de carrasca. Sí, senyor. Para que no faci ruido. Ah, mira. Para que no faci ruido. I aquestes dents
pues es tenim que cuidar molta grasa perquè no facin ruïda i que pugui anar molt finet. Molt bé, molt bé. Després tenim una altra màquina que és el cilindro, una altra màquina que, sí, cilindro, claro, perquè el moldre fa no és completament farina, fa farina i sèmola. I les sèmoles anaven al cilindro perquè el molguera el cilindro i feren farina altra volta. Per adelantar, això és per adelantar. Així no fes, així deixar la farina un poquitiu semolosa, perquè aquesta semola anava al cilindro i se la moguera. Però clar, ara el cilindro anava a dalt, es hernia, es classificava, la més grossa anava a un puesto, la més fina a un altre. És un lío. El tenen molt ben conservat, eh? Un lío. I a més, el blat, des que entrava així, pujava per fer la farina 7 voltes. Baix i dalt, per les nòries. Les nòries, aquestes van a estar la seva. No, perquè una volta es molia, es classificava. La fulla anava a un puesto, la farina, que feia farina, anava a l'altre. I les sèmoles tenien que baixar perquè passaven per unes màquines dalt, per classificar-les. I això era per pujar-ho, per baixar ell mateix a baixar. El gènere, per si a sol la baixa. Però, clar, si té que baixar, té que pujar altra volta. Perquè és una altra fabricació, és fin, són 7 voltes. Així veig la grua per a canviar les moles. La grua, jo t'ho diré, la grua és per quan les moles, la mola o les moles, es gastaven, tenies que agarrar la grua, llevar la tolva, llevar el guardapolvo i en la grua agarrar la mola, portar-la així i pegar-li la mola. Lo demás, nau. I en aquesta màquina que hi ha, ahí pones damunt la mola. Això estava així, i entonces es picava. Quan acabem de picar, tenies que picar l'altra. Quan les piques, es pica la solera i la corredera. La solera està quieta que no la tens que manejar, però la solera tens que pegar la volta. Picar-la, tornar-li a pegar la volta i deixar-la i posar-la a la boca. I això li podem fer treure i què té? Sí, no, és que jo crec que per Castelló en alguns puestos li diuen gronxa. Gronxa. No, gronxa. Sí, això és el nom tradicional medieval. Gronxa. És que la gronxa és això, és la tolva. Ah. Vale. La gronxa en valencià és això. Jo li he dit en castellà tolva, però és No, pues usted gronxa. dígame en valencià. És gronxa. Val, això. I sempre jo... Que es pot llevar, I això també es pot llevar. Sí, Es pot llevar tot, és d'arma, el pots allà i darrere i piques la mola i la trau. Però això sempre és gronxa en castellà, en valencià. Vale. Valencià. Per llevar el blat, en primer lloc està la tarara, que es neteja i lleva la pol i el més gran. Després passa per la despuntadora, una màquina que serveix perquè si té algun capoll, al passar per un rodillo allò es desfà tot. Després de la despuntadora passa per la desxinadora. La desxinadora és una màquina que serveix per llevar les pedres vives del blat. Les pedres vives, perquè el terrós, les màquines es desfà tot pols, però la pedra viva no. Després de la desxinadora passa per la llevaora. Té que passar el blat tot el mariner. Per netejar-lo bé té que passar per aigua. El que passa, ara la sanitat això ho ha prohibit. Ho fan de diferents formes. Però antes tot el blat passava per aigua. Després de la llevaora passa per la secadora, l'escortís, i es queda humit però que no es banya la mà. Té que estar 24 hores llevat i després ja pot moure. Però, clar, quan està en el dipòsit tens que airejar-lo perquè es quede el blat tou, no que es quede apretat. Entonces li tens que obrir i que caiga poquet a poquet, d'un dipòsit a l'altre. I et toca una hora o dues, 3 hores de caure, i entonces s'aireja el blat.
Després d'ahir va una màquina que es diu satinadora. Li lleva encara la voltea. Després de la satinadora passa per la màquina per uns imants, perquè si ha caigut algun ferret de dins de la nòria o algun tornillet que tu no ho veus, perquè clar, tant de treballar pues fa que uno s'afluixe i se'n vaya. I perquè no la pillen la mola, perquè això s'encendria. Cerro, s'encendria. Jo he vist per ahir una llengua de foc. Ah, sí? Per ahir. Per pillar un ferro. Ahir he vist jo una llengua de foc. Jo em vaig assustar. Claro, la pedra anant, el ferro entremig, foc. I després ja va al moble. El mol, es va dalt, el cern, el segó se'n va per un costat, la farina per un altre, les sèmoles per un altre, i les sèmoles van després al cilindre per tornar altra volta a produir farina. Que tota la farina no la fa. Jo si vull, sí, en esta i en aquella faig farina, però claro, no adelantes. Tens que fer més grosseta per donar-li menjar a l'altra màquina.